Moltes gràcies. Avui presentem aquesta marca, Botiguers pel País, perquè neix amb la voluntat de donar a conèixer als ciutadans i als consumidors la transcendència del nostre comerç, així com els avantatges que aquest comerç representa. Diversitat, proximitat, sostenibilitat, familiaritat, fiabilitat i serveis especialitzats sempre a preus competitius. Per aquesta raó, volem expressar amb aquesta marca Botiguers que som el que som nosaltres i pel país, que és el que fem cada dia. Abans, ara i sempre, perquè formem part d'una manera indissoluble de l'entramat social i econòmic des dels petits pobles fins a les grans ciutats. El logotip també vol representar la pertinença al país i al paisatge urbà, a través de la representació figurada d'un carrer on conviuen en harmonia botigues i habitatges. A més, doncs, amb aquest primer objectiu d'informació i de sensació, Botiguers del País vol esdevenir un segell de qualitat d'aquells establiments, associacions i gremis que compleixen els estàndards mediambientals de reputació i de responsabilitat, que competeixen lleialment, que afavoreixen la responsabilitat social, l'accessibilitat i un compromís amb el seu entorn, entre altres formes. Gràcies a la marca Botiguers pel País, entenem nosaltres que el consumidor podrà associar el comerç que tingui el distintiu amb aquesta qualitat, amb aquesta excel·lència i amb aquesta garantia. Ja per últim, en aquesta presentació, volem donar les gràcies a tots els patrocinadors d'aquest acte, la Caixa, el Consorci de Comerç, Artesania i Moda de la Generalitat de Catalunya, Aigües de Barcelona, a Cepello Prevenció i a Cepello Mútua. Així mateix, volem també agrair el suport de l'Ajuntament de la nostra ciutat i de la Diputació de Barcelona. Estem enormement satisfets amb la diversitat d'entitats, organitzacions i administracions que s'acompanyen avui, que per nosaltres és molt important comptar amb la vostra presència. Comptem també amb representants de les diverses direccions generals que ens atanyen i ens afecten, de comerç, de turisme, d'immigració, de consum, de cooperació internacional, etc., amb representacions també del Consorci per la Formació Contínua de Catalunya, grups parlamentaris, partits polítics de Convergència i Unió, del Partit Socialista de Catalunya, d'Esquerra Republicana, del Partit Popular, diversos comissionats i representants de grups municipals de l'Ajuntament de Barcelona i de la Diputació i d'ajuntaments com el de Martorell, Badalona, Lleida i Santa Coloma de Gramenet. També comptem amb representants del Consell de Cambres de Catalunya, dels Eixos de Barcelona, d'entitats i gremis de representació empresarial, de sindicats, d'organitzacions de consumidors, de Turisme de Barcelona, de la Caixa, de la seva fundació, de la Fundació Marianao, de la ONCE, d'Òmnium Cultural, d'Anceco, de Comercia, de la Fundació Barcelona Comerç, així com membres de les nostres juntes directives, de les nostres organitzacions, des de les Terres de l'Ebre, passant per les Terres de Ponent, comarques gironines i del Barcelonès i de totes les comarques de Barcelona. Tal com està previst en el programa, farem una pausa a les 12:45 i us demanem en aquest sentit puntualitat a la sala per tal que a les 13 hores puguem iniciar l'última part de la jornada. Aproximadament a les 2:15 tots podrem gaudir, tots plegats, d'un còctel que penso que us podrà agradar en aquesta cloenda. I, per favor, sisplau, com sempre, apagueu els vostres mòbils, que l'ocasió s'ho mereix, us asseguro. Moltes gràcies i té la paraula el nostre president Pere Llorenç per donar-nos la benvinguda. Honorable senyora vicepresidenta del Govern de la Generalitat de Catalunya, senyor director general de Comerç de la Generalitat de Catalunya, il·lustríssim senyor regidor de Comerç, Consum i Mercats de l'Ajuntament de Barcelona, senyor president del Foment del Treball Nacional, diputats, alcaldes, regidors, autoritats, amics i amigues. Avui ens trobem a trobar en la cita anual del comerç català, que enguany se celebra en aquest marc inigualable de la Torre Akbar, símbol del progrés i de l'eficiència, que ja forma part del nostre imaginari urbà. Aprofito aquestes paraules per donar les gràcies a Aigües de Barcelona per facilitar-nos aquest auditori i per saludar el seu director general, senyor Ignacio Escudero, i a la resta de representants d'aquesta entitat que avui ens acompanyen. La modernitat i el disseny d'aquest edifici encaixa perfectament amb el contingut i l'imatge de la nostra 7ª Convenció del Comerç de Catalunya, que en aquest any hem volgut que tingués com a lema Botiguers del País.
Aigües de Barcelona centra la seva activitat en el subministrament d'un element bàsic, com és l'aigua, element necessari, sostenible i imprescindible per a que els ciutadans i les empreses puguin subsistir, créixer i desenvolupar-nos. El comerç i els botiguers formen part indissoluble del nostre entorn urbà, de la nostra vida, de les nostres economies i de les nostres senyes d'identitat. I com no pot ser d'altra manera, cada dia ens reinventem, ens adaptem, progressem, lluitem, competim per satisfer els clients, els ciutadans i, en definitiva, a la nostra societat. Ara més que mai, els nostres valors han de ser reconeguts i aquest és el motiu de la nostra campanya, Botiguers pel País. No ens aturaran les dificultats, no ens limitaran les amenaces, no ens afectaran els complexos. Sabem navegar amb aigües tèrboles, des de sempre, i aquí estem i estarem. Només necessitem que els poders públics encertin en l'anàlisi i en les mesures a prendre, que no s'enlluernin en projectes falsos i buits en l'àmbit del comerç, que no són del comerç, sinó d'especuladors financers insensibles al nostre territori, a la nostra cultura i a la nostra gent. De les bombolles immobiliàries i financeres podem treure'n excel·lents conseqüències. La base real de les coses, el trepitjar el terra, tot i que és senzill d'entendre, no sempre és possible quan s'està en la talaia política. No reclamem ni exigim més atenció que les que ens correspon pel dret propi, els 100.000 comerciants i 300.000 treballadors ocupats directament en el comerç en el nostre país, Catalunya. Aquests anys de recessió ens han de refermar en el que som, forts i sòlids emprenedors, comerciants que cada dia resistim i presentem les millors armes per atendre els consumidors. Així doncs, només esperem que se'ns atengui, que se'ns escolti, que se'ns doni resposta a les nostres inquietuds i, en aquest sentit, el camí seguit pels diferents governants de la Generalitat i, més concretament, en aquesta darrera etapa, van en el bon sentit. Estem en un període electoral i, com sabeu, hem demanat a tots els partits polítics que es presenten a les eleccions al Parlament de Catalunya el proper 25 de novembre respostes clares en relació al model comercial que proposem en matèria d'horaris, equipaments, promocions de venda, rebaixes, suport al sector, a la dinamització territorial, etc. Les respostes que ens donguin les diferents formacions polítiques les difondrem àmpliament entre els nostres afiliats. Ens juguem molt i cada vot, més que mai, és la garantia de la democràcia i de la fortalesa dels nostres governants. Necessitem un marc jurídic comercial estable, propi, que ens doni seguretat i que ens permeti tots, els grans, mitjans i petits, competir i lluitar pel mercat i seguir progressant com sempre, superant reptes i oportunitats. Conseqüentment, només demano als partits polítics que pensin en nosaltres. Aquesta jornada vol expressar una vegada més el nostre compromís amb els nostres ciutadans, amb els nostres col·laboradors, amb el nostre país, centrant la nostra missió en els valors que sempre ens han identificat: proximitat, adaptació, qualitat, compromís social, capacitat d'elecció, servei i responsabilitat. En l'acte d'avui lliurarem reconeixements als que amb la seva actuació proposen i defensen el nostre model comercial des de Madrid, en les persones d'en Josep Antoni Duran i Lleida i Josep Sánchez i Llibre. Tindrem un ponent que ens parlarà del perquè de la crisi financera i els mercats, un col·loqui en el que intervindran opinions de com ens afecta i quines oportunitats ofereix internet, una mostra de com ens comprometem amb els que passen dificultats i un lliurament de premis per reconèixer el treball ben fet en l'àmbit de la formació professional i la defensa de la nostra llengua catalana. Són temes que aquesta convenció ens presentarà. Us desitjo una bona jornada i una vegada més us dono les gràcies a tots pel vostre suport al nostre comerç i a la Confederació de Comerç de Catalunya, que està compromesa amb la defensa del comerç i del turisme, però per sobre de tot en la defensa de la nostra terra, Catalunya. Moltes gràcies.
Té la paraula el senyor Joaquim Gai de Montellà, president del Foment del Treball Nacional. Honorable vicepresidenta del Govern de Catalunya, Joana Ortega, director general de Comerç, regidor, especialment amic i president Pere Llorens i vicepresidents de la Confederació de Comerç de Catalunya, diputat i amic Josep Sánchez Llibre, delegat del Govern, i tota la resta d'amics i companys que avui formem part d'aquesta 7a convenció, que per al foment del treball és un plaer poder ser-hi aquí en aquesta trobada. Trobada que per al foment és molt important perquè vosaltres formeu part d'aquest teixit quan nosaltres diguem la indústria i el comerç i els serveis estem fent un tremendo esforç i una tremenda responsabilitat que cau sobre vosaltres. El que seria el comerç, el que seria donar, la resposta del que vol la ciutadania i dos, el vigor i la fortalesa d'un país que està donant una resposta molt important de producte, de servei, de qualitat. No solament a la gent que ho disfrutem en el nostre país, sinó als que venen de fora i que doneu el gran suport a la segona indústria o la primera indústria del país, com és el turisme. Sense vosaltres no hauria aquesta possibilitat de donar aquesta resposta. Sou vosaltres el que heu fet el canvi a les ciutats, diríem, del que és l'oferta del consum i l'oferta de la botiga. I aquest èxit que tota la ciutat de Barcelona i tota Catalunya ara té com un gran referent és gràcies a la vostra fortalesa, a les vostres inversions i al vostre temps i dedicació que esteu fent. I estem en un moment d'una recuperació ja que comença una certa recuperació. Estem veient que el decreixement ja no és tan intens com era fins ara. Estem parlant de Catalunya segurament d'un menys 0,3. Això no dic que sigui una bona xifra, però és un canvi molt important des de la perspectiva d'un creixement que estàvem als darrers trimestres. Aquest trimestre comença a consolidar. Sí que un podrà dir 5 trimestres consecutius, això comporta una situació X, la que sigui, però el que és més important són les tendències. I aquesta tendència que tenim avui a Catalunya i a la resta de l'Estat és molt important perquè comencem a veure que si sortim d'aquell període del 96 al 2006 amb un gran creixement del país, hem entrat en un període del 2007 al 2012 i comencem a veure ja que el 2013 i especialment a la segona part per entrar al 14 entrarem a la recuperació que tots desitgem a l'entorn del 14-15. Estem al final d'un túnel. El túnel ha estat llarg i és llarg encara i encara té dificultats, però la llum ja la comencem a veure. I és gràcies a vosaltres i a aquestes trobades que esteu fent de solidaritat i de responsabilitat i compromís amb el país, en la qual la gent del foment us donem molt i molt les gràcies a tots vosaltres per el gran esforç que heu fet i el que fareu els propers anys. Moltes gràcies. Moltes gràcies, president. Té la paraula el senyor Raimon Blasi, regidor de Comerç, Consum i Mercats de l'Ajuntament de Barcelona. Molt bon dia, autoritats, amic Pere Llorens, senyores, senyors, és un plaer i un honor poder participar de nou en aquest acte inaugural, en aquest cas en la 7a Convenció del Comerç de Catalunya, organitzada una vegada més per la Confederació de Comerç de Catalunya. És un plaer també que es dugui a terme de nou a la nostra ciutat, a la vostra ciutat de Barcelona, de la qual en soc regidor i en nom de l'alcalde, en Xavier Trias, els dono la benvinguda. Especialment també ens fa una certa il·lusió, efectivament estem en un edifici emblemàtic, com és la Torre Akbar, però a més per la proximitat que tenim amb una de les obres més importants en l'àmbit de mercats que estem realitzant, precisament el Mercat dels Encants, que el tenim aquí a la plaça de les Glòries. Us felicito de nou per la vostra vitalitat i per la vostra empenta. Diu molt del vostre compromís, tant per la vostra professió com pels vostres companys i companyes, però també diu molt a favor del vostre compromís amb el país.
Any rere any us trobeu per a reflexionar i al mateix temps per a manifestar públicament què penseu sobre les preocupacions i les inquietuds que us afecten. Així, sobre com heu d'afrontar el comerç a Catalunya perquè mantingui la seva oferta al servei del país. El lema que heu triat enguany no pot ser més descriptiu: botiguers pel país. Aquesta és la resposta que doneu als comerciants a la difícil situació econòmica que estem visquent, tant a nivell econòmic com a causa de la nostra situació com a país. La vinculació del comerç i del país és la definició per antonomàsia del que és Catalunya, una terra que s'ha fet a base d'esforç i d'optimisme, de fer front a l'adversitat amb enginy, realisme i una infinita força que neix de l'amor al treball, però també de la superació del dia a dia gràcies a uns determinats valors, els valors que vosaltres amb la vostra feina transmeteu cada dia. L'esforç, el treball, la seriositat, la constància, des del més gran al més petit i des del més jove al més vell. Però Botiguers pel País també és una expressió de treball en equip. Teniu molts bons equips per fer front a la situació econòmica i social actual, començant pels membres i representants de la vostra Confederació d'Associacions i de Gremis. I teniu també, en aquest cas, el propi Ajuntament, com deia, el vostre Ajuntament i el seu govern al capdavant, al vostre costat. Per a l'administració, i suposo que per tots els que ens reunim avui aquí, creiem en el comerç amb una trama urbana perquè és l'únic que garanteix la vida dels nostres nuclis, que van néixer com a centres d'intercanvi i relació social. A ningú se li escapa el Saló de Cent a la ciutat de Barcelona, que hi tenen presència els diferents escuts dels gremis de la ciutat. Permetin-me, això sí, que faci una breu referència a la ciutat de Barcelona, en el qual el sector comercial continua sent un sector fonamental dins de l'estructura econòmica de la ciutat, ja que concentra més del 22% dels centres de cotització i el 14% dels assalariats de la ciutat en el segon trimestre, són dades del segon trimestre del 2012. El comerç i els serveis, com a activitats rellevants en l'economia catalana, necessiten de la confiança de la ciutadania i sobretot l'expectativa de reducció del nombre de persones en l'atur, per tal de poder superar aquesta situació econòmica. Pel que fa també a la valoració dels ciutadans, recalcar que és molt positiva. A títol d'exemple, l'oferta comercial a la ciutat de Barcelona obté una valoració ciutadana que ronda el 7,8 de nota mitjana. En concret, un 81% n'està molt satisfet i un 30% un 81% està molt satisfet i en tot cas un 13% n'està satisfet. És realment minsa el nombre de persones que consideren que n'estan poc o gens satisfets. Crec que anem pel bon camí, però cal mirar més enllà i no conformar-nos amb les dades. Per això també cal valorar de manera molt positiva la vostra actitud inconformista, contrària a l'immobilisme. El que avui en dia és la innovació pel comerç és i ha estat sempre escoltar el client, conèixer els seus requeriments i adaptar-se, canviar i, si és necessari, per poder subsistir. Conseqüentment, en primer lloc, els comerciants atents a aquests processos haureu de continuar reaccionant a base de la qualitat de la vostra oferta i de la diferenciació dels productes i dels vostres serveis. Per aconseguir això, la formació contínua i la qualitat de servei són eines bàsiques que us faran progressar. Formació i qualitat de servei explicitat en l'ús, com deia el senyor Pere Llorenç, en l'ús de la nostra llengua, dos pilars fonamentals per vestir el vostre futur i que en aquesta, com en d'altres edicions passades, fomenteu premiant les millors iniciatives. No vull acabar aquesta salutació sense abans felicitar-vos de nou i públicament per la vostra tasca. Lògicament us desitjo una intensa i profitosa jornada de treball. Moltes gràcies. Moltes gràcies, amic Raimon. Passo la paraula al senyor Josep Maria Requesens, director general de Comerç de la Generalitat de Catalunya. Gràcies, bon dia. Honorable senyora Joana Ortega, vicepresidenta del Govern de la Generalitat, senyor Pere Llorenç, president de la Confederació de Comerç de Catalunya, senyor Joaquim Gai de Montellà, president de Foment del Treball, senyor Raimon Blasi, regidor de Comerç de l'Ajuntament de Barcelona, vicepresidents de la Confederació de Comerç, senyor Josep Sánchez Llibre, diputat al Congrés, delegat del Govern de la Generalitat, director general de l'Agència de Consum, subdirector general de Comerç,
amic Miquel Àngel Fraile, secretari general de la Confederació, autoritats, senyores i senyors, només unes breus paraules per diverses raons. En primer lloc, perquè en aquesta inauguració tenim l'honor de comptar amb la vicepresidenta del Govern de la Generalitat, que és a qui correspon adreçar-se en nom del Govern als botiguers de Catalunya. En segon lloc, perquè tindré l'oportunitat de compartir amb tots vostès aquest matí, aquesta jornada, com he tingut l'oportunitat de compartir les 6 edicions anteriors. I, en tercer lloc, perquè tots vostès coneixen la meva manera de pensar i la meva manera de fer. Però el que sí que no vull és deixar d'expressar-los la meva salutació i deixar d'expressar-los l'emoció que cada vegada que es produeix la convenció de la Confederació de Comerç de Catalunya sento. Per algú com jo, que des de l'administració pública ha dedicat 30 anys de treball al servei del comerç de Catalunya, és un goig veure com la representació del comerç és capaç de mostrar el seu vigor, és capaç de mostrar la seva capacitat d'evolució, és capaç de mostrar la importància que té el model associatiu del comerç a Catalunya, és capaç d'aixoplugar-se i de treballar sota el paraigua de la Confederació de Comerç de Catalunya, és capaç de projectar-se cap al futur, malgrat els greus moments de dificultat que passa l'economia del país, malgrat la important recessió del consum. Com el comerç de Catalunya no es deprimeix, com el comerç de Catalunya mostra el seu vigor, com el comerç de Catalunya és capaç de sortir al carrer i mostrar el seu millor aspecte. Per tant, sapigueu que treballar pel comerç de Catalunya és un honor. Sapigueu que ser el vostre director general és una il·lusió. Que tingueu una molt bona jornada. Gràcies, director general. Ara el senyor Josep Vilaprinyó prendrà la paraula per lliurar els 2 guardons amb el senyor Josep Antoni Duran Lleida i el Josep Sánchez Llibre. Bon dia. El grup parlamentari català de Convergència i Unió, que avui reconeixem, ha anat evolucionant al llarg dels seus anys de legislatures, en total 9, que han transcorregut des del final de la dictadura. Sempre, des del catalanisme polític, els diputats de Convergència i Unió, integrats en el grup parlamentari català, han defensat els drets de Catalunya davant l'estat espanyol i han treballat dia a dia per fer possible un model de societat respectuós amb la realitat plurinacional, pluricultural i plurilingüística que caracteritza l'estat de nacions i autonomies que avui és Espanya. Així s'expressa a la pàgina web, com a declaració de principis, el grup parlamentari de Convergència i Unió. I podem testimoniar que el conjunt d'iniciatives legislatives i actuacions fetes pels homes i dones, diputats i diputades, i per tots els seus representants portaveus, ha sigut una constant, tant en temps de capacitat de decisió com condicionant els partits majoritaris que ostentaven la presidència de l'Estat, com en el cas de majories absolutes. Tot a fi de bé, en el ben entès que han sabut traslladar l'ànima i la força d'un poble perquè el Congrés de Diputats s'escoltés i es tinguessin en compte les nostres inquietuds i preocupacions i alhora la nostra corresponsabilitat en les màximes decisions del poder legislatiu. Concretament, i en matèries econòmiques i d'empresa, sempre han tingut un caràcter innovador en propostes, en línia europeista, a favor del progrés, la llibertat, la democràcia i la cohesió social. És evident, per altra banda, que els presidents portaveus del grup parlamentari català de Convergència i Unió, amb la seva empremta, han liderat amb una eficàcia més enllà de l'aritmètica parlamentària aquesta interlocució, des del president Pujol, passant per Miquel Roca, Joaquim Molins, López de Lerma, Xavier Trias i Duran i Lleida,
en 9 legislatures, cadascuna amb els seus condicionaments i entorns econòmics, polítics i socials diferents. L'anem per feina de Jordi Pujol en la primera legislatura, superar el cop d'estat del 23 de febrer, frenar la LOAPA, la incorporació a la Unió Europea, la lluita per la defensa de les competències pròpies i l'asfíxia econòmica del centralisme. Recordem eslògans com ara que el teu vot no deixi Catalunya sense veu o aquell altre que deia força, ara decidim, etc. etc. Són expressions de la voluntat dels diputats de Convergència i Unió al Parlament espanyol en defensa de Catalunya. Cal reconèixer la figura de l'actual president i portaveu, Josep Antoni Duran i Lleida, la capacitat del qual ha estat sempre de lideratge, tant amb el govern Zapatero com ara amb el govern de Rajoy. En contextos polítics completament diferents, ha sabut mantenir aquesta flama en defensa de Catalunya i no només al Congrés de Diputats i a Espanya, sinó a nivell internacional. És per tot això que la Confederació de Comerç de Catalunya ha considerat reconèixer amb el nostre més profund agraïment al grup parlamentari català de Convergència i Unió, és en president en Josep Antoni Duran i Lleida, per la seva permanent i constant defensa de Catalunya, dels nostres ideals, de la nostra gent, de les nostres empreses, del nostre comerç, tot expressant-los que darrere seu